Estàs sentint el pum-pum-pum-pum-pum-pum-pum del teu cor, perquè sí, sí, acaba d'arribar i se t'acceleren les pulsacions quan l'Alicia Revilla trepitja aquest estudi. Hola, què tal? Com estàs, guapíssima? Molt bé, i vosaltres? També. Ai, molt bé. Sí, sí. Avui estem tenint un programa excepcionalment xulo. Has vingut en un dia ideal i jo crec que avui és un bon moment per desemmascarar alguns petits detalls de la moda, oi que sí? Sí, avui vinc a confirmar o desmentir llegendes populars sobre el món de la moda. Vale. Que xulo, que xulo. Sí, la veritat és que sí. Llegendes populars tipus què? Exacte. O sigui, ja, a vegades hi ha històries que han fet el boca a boca, s'han convertit en llegendes, han passat a la categoria de llegendes. Hòstia. I jo, quedant amb amics, amb família, a vegades me n'adono de que coses que són veritat es pensen que són mentida i coses que són mentida es pensen que són veritat. Que bona! Llavors he fet una bona investigació i avui vinc a confirmar o desmentir algunes d'aquestes. Que guai! Boníssima, nena, boníssima, boníssima, boníssima! Teníem ganes, eh, d'això? Sí. Perquè les coses feques no molen. No. No. Primera cosa, amb què anem? La primera, o sigui, això són llegendes populars que poden ser celebrities, poden ser marques, vale? La primera que us porto, la Marilyn Monroe. Vale. La Marilyn Monroe dormia sense pijama, despullada i només amb unes gotes de Chanel número 5. Number 5. Això és màrqueting. Pur i dur. Ah, bueno, la Marilyn era un referent, vale? Sí. Als anys 50, sí. I ho segueix sent avui dia. Sí. Llavors, es diu i es comenta això sobre ella. I sona molt sexy, perquè ella era molt sexy. És que ni ho havia de forçar, no. Li sortia natural. I llavors, què pensem? Penseu que de veritat ella dormia despullada? I amb això? És que jo crec que sí. Em sap greu ser tan ignorant si és mentida, però jo ho he cregut tota la meva vida. Si ara em dius que no, Alicia, tindré un disgust. Vale, o sigui, aquí tenim un que és veritat. Jo crec que és veritat. Jo crec que no. Jo crec que no dorm amb un pijama perquè fot fred. Doncs això és veritat! Això és veritat, aquesta llegenda és veritat. La Marilyn Monroe només dormia amb unes gotes de Chanel número 5. Bueno, més o menys, vale? Perquè tot va començar quan en una entrevista per Life Magazine l'any 1952 li van preguntar què portava per dormir. Si un top, si uns pantalons de pijama, si una camisola... Molt masclista, tot plegat, perquè bueno, clar, aquests comentaris no li preguntarien a un home, eh? Què portes segurament, per dormir, eh? Segurament, segurament. Però mira que ella era molt atrevida per l'època, però tot i així no es va veure amb cor de dir despullada. Clar. Llavors va dir una mitja veritat, que com ella, el seu perfum era el Chanel número 5, va dir amb Chanel número 5. Uau! Si al final tothom vas... És que era molt intel·ligent, es veu que tenia un coeficient intel·lectual per les nubes, aquesta dona, eh? Sí, sí. I va dir, bueno, doncs dic això i ja està. Estupenda, i a més, super icònica, ella. Molt. I ha convertit la marca Chanel en una de les coses més icòniques ever. Efectivament, clar. O sigui, va ser ella. Sí. Va ser ella, tia. Efectivament. Llavors, malauradament, aquesta entrevista no es va gravar. Oh. Però el 1960, una entrevista per la revista Marie Claire, li van tornar a preguntar, li van dir, però això és veritat? I ella va dir, bueno, mira, el que va passar és que a mi em van preguntar això i jo no volia dir despullada per sonar vulgar, per no sonar vulgar. Clar. Però sí, en realitat és veritat. I això es va recuperar, aquest àudio, i el van utilitzar Chanel per la seva campanya de Chanel número 5 fa uns anys i he portat l'anunci pel que el veiem. Que guai! Sí, es veu ella sortint d'un cotxe. Estem fotografiada. És que icònica. Però molt. I quin anunci! És veritat, és que el tenien a huevo. Sí. Molt fort. O sigui, és un anunci on agafen tots aquells talls de la història de Marilyn Monroe sent totalment icònica, passejant per als carrers d'allà on ella estigués i visqués. I clar, focus, càmeres, cotxes, gent que... Bueno, tothom sí que l'admirava. I acaba l'anunci amb la colònia Chanel número 5, que és molt fort, això, eh? Ojalà això ens passés a alguna de nosaltres algun dia a la vida, eh? Oye, manifesting. Manifesting, manifesting! Vinga, va, projecte, visualitza, visualitza. Va, passem a la següent. Sí. Tommy Hilfiger és racista. Què va... Hòstia, tia. Perquè va dir, si hagués sabut que negres i xinos comprarien la meva roba, no l'hauria fet tan maca. No, és impossible. Cert.
Jo recordo perfectament el moment en el que jo arribo a classe supercontenta de petita amb la meva samarreta Tommy Hilfiger que m'havia comprat el meu papa, i arriba un nen, em senyala i em diu: "Ets racista?" I em quedo like, what the fuck? I em diu: "No, perquè portar Tommy Hilfiger és racista, perquè ell és racista." Clar, jo em vaig quedar a quadros, no entenia res. I a les setmanes escolto la meva germana gran parlant i dient al meu pare: "Ja no podem portar Tommy Hilfiger perquè aquest home és racista i ha dit, doncs això, que si ell sapigués que aquesta marca la portarien negres, no l'hauria fet." Que dius? Uau! Que... Clar, això us sona? No ho havíeu sentit mai? A mi no em sona. Jo pensava que és mentida, però és que doncs no això, aquesta és una de les llegendes més conegudes. Que dius? Sí. Tinc hype. Jo vull creure que és fals, però crec que és cert. Digue'm que és fals. Vale, o sigui, tu creus que és veritat? Jo tu fals. Tu creus que és fals? Sí. Doncs això és... fals, és mentida. Yeah! Oh, noies, m'acabo de comprar aquest migdia un jersei de Tommy, eh? O sigui, anava a dir, s'ha de tornar. Nena, mare meva, salvada per la campana. Jo també l'altre dia estava mirant una cosa, però no. I ja, com va sortir aquest migdia? Vale, per entendre el que ha passat aquí, ens hem de remuntar als anys 90, vale? En aquesta dècada, el moviment hip-hop americà ho està patant fortíssim. I molts artistes negres del moment van començar a portar Tommy Hilfiger. Llavors això va arribar a les masses, va arribar a la gent que es va començar a comprar coses Tommy Hilfiger a saco. Vale? Llavors, què passa? Any 1996, aquests moments on les cadenes de mails eren supercomuns. Aquestes cadenes de, si no reenvies esto a no sé quantes persones, esta noche vendrá un fantasma i te matarà. Vale? Doncs en aquest moment comença a circular una cadena de mail en la que asseguren que Tommy Hilfiger ha sigut expulsat del programa de la Oprah Winfrey perquè havia dit això que hem comentat ara. Que fort. Llavors, aquest rumor va començar a créixer tant, fins i tot en aquella època, que la Oprah Winfrey va haver de desmentir-ho en el seu programa uns anys després. Uns anys després. I tinc un fragment del moment en què ho va dir, perquè ho podeu escoltar. So this is astounding to me, and in just the last few months, we got another huge stack of letters about this very rumor from viewers across the country. So today, for the very first time in Oprah show history, Tommy Hilfiger is here, and we're setting the record straight, once and for all. Sí, anys després estava en plan, bueno, em sembla ridícul, però aquí estic, anem a desmentir-ho. Wow. Sí. I és molt fort. I fins i tot avui dia la gent s'ho pensa, perquè el 2019 vam fer una campanya amb la Zendaya, que és, és una actriu i és negra, sí, i deien que ho estaven fent com per netejar la seva imatge i netejar el seu passat, que és en plan, que esto no ha sucedido nunca, pesaos. Que fort, molt tia. Molt heavy. Hola, jo estic flipant. Bueno, molt bé, ens alegrem, sí, ens alegrem de que sí, no sigui racista. Molt bé, clar, és que el va haver de portar a Oprah, que és la presentadoressa per excel·lència, que és una persona també negra. Uh-huh. Clar que sí, és que si la porta ell, ja, si el porta ella, ja està. És que ja està, ja s'ha dit tot. Vale, perfecte, què més? Tenim una última. Sí. Que és, Hugo Boss va dissenyar uniformes pel partit nazi. Cert, em sona un prom que lo flipes. Això 100% que sí, cert. Que és cert. No sí? Fotis, bueno, tia. No sé. A veure, no sé si ho heu escoltat. O sigui, sí, ho havíeu escoltat. O sigui, no, és perquè no ho heu escoltat. És intuïció o és perquè ho havíeu escoltat? Jo ho havia sentit 100%. Vale. Doncs això és veritat. What the fuck? What the fuck? Jo flipo. What the és fuck? És molt fort. O sigui, el fundador d'Hugo Boss era un modista que es deia Hugo Ferdinand Boss, vale? I l'any 1923 crea el seu taller en un poble a prop de Stuttgart, a Alemanya. Sí. Vale, en aquells anys venen de la Primera Guerra Mundial, a Alemanya la sanciona moltíssim, llavors crisi màxima. Crisi. I el partit nazi creix com l'espuma. I Hugo Ferdinand pues, es torna un nazi superconvençut. Hòstia. Vale? I accepta l'oferta del partit nazi de dissenyar-los els uniformes. Tenim foto? Estic flipant. Tenim fotos. Estic flipant, estic flipant. És molt fort. Flipant. Això, primers dissenys... No, primers dissenys no, però dels primers dissenys d'Hugo Boss, sí. Sí, en realitat sí. Diré una cosa fatal. Estaven ben dissenyats. És molt fort, però voleu saber el més fort? O sigui, a la Segona Guerra Mundial, clar, hi ha un... O sigui, es necessiten molts uniformes nazis, sí, malauradament. Hòstia, que és que horrible. Creix allò brutal. Horrible. Llavors, hi ha una demanda tan alta que utilitzen la mà d'obra dels camps de concentració. Horrible, encara horrible, més horrible. Això ho fa encara millor. Estic flipant. I quan acaba la guerra, doncs, evidentment, aquest home ha quedat fatal i el negoci va en decliu fins que ell es mor, però els seus hereus agafen aquesta marca, fan un branding diferent, la porten cap al luxe masculí i fins avui dia. I la gent, això,
la majoria de gent no ho sap. Que, bueno, que realment, vull dir, vosaltres què en penseu? O sigui, importa o no importa això? Home, clar que importa. Òbviament importa. Per l'amor de Déu, poden haver canviat tot el que tu vulguis, però importa claríssimament. Importa en el passat, importa en el futur. Uf, és que a mi en aquestes coses... Però Hugo Boss, que... en realitat, és que és una marca que ara... està super... A tot arreu, o sigui, sí. És que tothom porta colònies... I és neutra ideològicament, sí. Però en realitat la seva història té és el que té. La història sempre és important. Sí, això sí. Òbviament sempre és important, però tu, per exemple, perquè deixaries de viatjar a Alemanya, perquè... No té res a veure, és que Alemanya en aquell moment... Clar, bueno, no té a veure, però sí, tia. O sigui, tu coneixeries, on, jo que sé, una persona que els seus avis eren del partit nazi i simplement... tot i que siguin els seus nets i ho odin, ja els encasillaries. Ja us entenc. Clar, tu pensa que jo, per exemple, jo vaig estar fent un Erasmus a Alemanya, també, i jo em vaig adonar que l'odi que tenien els propis alemanys al seu passat era hardcoreà. O sigui, és que allò heavy. Era com parlar de Voldemort. És que no es podia parlar. És que t'ho dic en sèrio, tia. O sigui, no es pot parlar. És shame. O sigui, el que senten és vergonya a si mateixos el que del que de passar va passar. Aquí, també, no? I sí, no passa. No, no, obvíssimament. Però clar, tu imagina't que sempre hi ha suprema, si és d'un costat i d'un altre. Ties, molt fort, jo només vull dir que visques els rentats de cara i que la puta merda es quedi en el passat. I gràcies a Alicia Revilla per venir a explicar-nos-ho tot. A vosaltres. Veritat o fals, ha estat impressionant. Grandíssima secció, igual que aquesta persona. Fort aplaudiment. Això és el Loft compartit de Catalunya. Ei, què passa, Lofties? Com esteu? Esperem que molt bé. Si voleu participar en algun dels programes de Loft, sabeu que podeu fer-ho a través d'Instagram, @lofticat, o enviant un àudio al nostre WhatsApp, 621-2445-05. I també podeu recuperar tots els programes a la web d'ICAT i a Spotify. Ens escoltem.